un sol missatge i defineixes el to de tots els teus prompts. Passa d'un prompt aïllat a un prompt de system curt, reusable i consistent. Si el to et canvia cada vegada, et falta un marc. Com a regla ràpida, el prompt de system defineix les normes i el to. El prompt de user és el que vols i l'input són les dades. Utilitzem aquesta miniguia per crear un prompt de system. Definim rol i públic, el to amb un màxim de 5 paraules, el format de resposta, els límits i els criteris de qualitat. Com a exemple de prompt podria ser: ets un copywriter per un psicòleg. Utilitza un to empàtic, clar, respectuós i evita promeses de curació. Vull que el format sigui per un post d'Instagram, en 5 punts. Problema, causa habitual i 3 microconsells. Màxim 120 paraules. Com a límit, 0 diagnòstic, 0 afirmacions mèdiques. Després, el prompt de user. Vull un post per gestionar l'estrès a la feina. I finalment, com a input, públic adult de 25 a 45 anys que treballen en oficines. Tècniques, respiració, micropauses i caminar 10 minuts. Et deixo l'exemple reduït i una plantilla als comentaris. Prova-ho i digue'm què t'ha semblat.